La Morería. Vorejant el temple pel carrer dels Àngels i seguint el recorregut de la muralla medieval, ens trobem amb el barri de la Moreria. Aquest raval ja existia fins i tot abans que els musulmans foren desplaçats de la Medina o ciutat amurallada a partir de 1248, data en la qual el rei Jaume I el Conqueridor concedeix la carta de poblament i els pobladors cristians comencen a ocupar les cases dels maometans. Els que van desitjar quedar-se en la seva terra i no anar a l'exili van vindre a formar aquest barri extramurs de la vila. Si vostè se situa just d'esquena a l'església, mirant de front de l'entrada del barri, observarà a la seva dreta restes de pedra del que va ser la porta d'accés a l'aljama o moreria. El barri s'ha conservat invariable quant al seu traçat, formant amb els carrers Sant Vicent i Moreria un recinte tancat sobre si mateix, com correspon a l'urbanisme islàmic. En el seu centre es va ubicar una mesquita que va ser posteriorment convertida en la capella de Sant Vicent, que conservem actualment. La Moreria d'Onda va ser un important nucli que va arribar a comptar amb més de 50 cases, que equivaldria a uns 200 habitants, els quals podien parlar la seva llengua i practicar la seva religió amb llibertat. Jaume I el Conqueridor va fomentar el benestar dels territoris valencians al llarg del seu regnat i prova d'això va ser el fet de posar sota la seva protecció l'Aljama i en particular els musulmans naturals d'Onda que expulsats d'altres llocs es van refugiar en la seva vila natal. La Moreria, com a barri musulmà, va perviure fins al 1609, data de l'expulsió dels moriscos en tot el regne. No obstant això, amb un tranquil passeig vostè podrà assaborir encara aquesta època a través dels seus carrers, places i xicotets racons dignes de conèixer i gaudir.